Sound the trumpet and bang the drum. Corre cap aquí, si us plau. No els hi passarà per res. No fa por, és divertit. Amb la llum molt guai. Perquè aquesta era sense por, eh? Sí, hem passat el de sense por. El maquillatge s'ha fet. I del que corren per aquí també, que va per fora. Com que va de circ, aquest any quasi tot pallassos i gent del circ. Correu! Que ve, que ve! El noto a l'esquena! El noto a l'esquena, que ve, si us plau!